Mira, mira, que ya sube del coche. Martí, te Hola, estimo. Antoñito. Hola, ZP. ¿Pasó usted por mi casa? Por su casa, yo pasé. Muy bien, genial. Fue A mí sí. un Muy bien, muy bien. Sí, Muy sí. bien. Mira las cámaras. Mira. Tienes que hablar de los monólogos, ¿no? Efectivament, he vingut a parlar d'això. Muy bien. Sí. Háblame de Quelcom. Sí. És un grupet còmic andorrà que porta monologuistes. Parecen buenos. És que són els millors. Y dices que hicieron un rap. Un rap boníssim, a escals important, i jo feia d'Eminem. Y esta temporada, ¿qué tienen preparado? El dijous 13 d'octubre portaran monologuistes boníssims per fer riure a tothom, riure saludable. La verdad es que sí. Las entradas. Les pots comprar a pipmentrades.com. Seguidors i tots pensen com jo i tots em donen la raó, yeah, yeah. Perquè sóc en Martí i ja m'he decidit, ja m'he definit. Sóc Martí en petit. Guanyar les eleccions no va ser cosa complicada perquè jo m'he esforçat i tinc la Carlemany molt animada. I això és el començament, Caldea renovarem.